El darrer cant d'en Siset, el darrer que em va ensenyar si es tiré tots, ella caurà. Si tu les tires fort per aquí i jo... Amb 113 anys d'història, les parets de la presó Model ens permeten explicar la història del segle XX del nostre país. A través de la Model podem explicar els principals episodis de la vida social i política de Barcelona i de Catalunya, uns episodis que sovint han estat preludi de canvi i de transformació. Amb l'exposició La Model ens parla, podem conèixer els principals fets ocorreguts, molts d'ells dolorosos i vergonyants. Segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Però seria injust recordar la presó Model només per la part més fosca de la seva història. L'any 1984, 80 anys després de la seva obertura, la Generalitat de Catalunya va assumir les competències en matèria de presons. Calia molt de coratge l'any 84, en cal avui també, perquè el que volem és demostrar-nos a nosaltres mateixos i demostrar al món que un país que es consideri digne i que es consideri decent ho ha de ser-ho en tots i cadascun dels seus extrems, també sí, dels seus presos i de les seves presons.